una Rambla del Carmel més verda i pacificada. És el full de ruta que s'ha marcat l'Ajuntament per reurbanitzar aquest carrer, per la importància d'aquesta via per la connexió amb el túnel de la Rovira, com a lloc d'estada i com a punt neuràlgic de celebració de la Festa Major. La reforma és un dels projectes de futur prioritaris pel consistori. Crec que és necessari, molt necessari, perquè això és només un formigó i caques de gossos. El primer que per mi faria és desaparèixer la quantitat d'asfalt que n'hi ha. O sigui, ha de ser un espai de convivència. Que fuera un punto de reunión donde cuando hacen las fiestas, pues claro, más grande o más ancho. La convivència dels gossos amb les persones és un altre dels punts que els vianants volen que es millori, delimitant d'una forma més acurada les àrees destinades als animals. Després de treballar-ho amb diversos agents del territori, l'Ajuntament es disposa a elaborar un projecte que preveu recuperar el caràcter d'espai verd que tenia abans de l'última reforma. La necessitat d'espai d'estada és més que evident per la densitat que tenim, no? Això ens passa a pocs llocs del districte i fa que actuar a la Rambla del Carmel sigui molt important. Des del districte també expliquen que per l'envergadura tècnica i econòmica de la reforma de la Rambla del Carmel, que ronda els 10 milions d'euros, l'Ajuntament haurà de deixar l'obra per al següent mandat i adverteix que buscarà el consens veïnal i polític per tirar-la endavant.